empresa, si és així, per no haver fet un manteniment curós, si és Però, el cas. president, és descoratjador. De la sanció del 2001 no es va pagar fins al cap de 7 anys i dels 6 milions que havien de pagar en van pagar un 30%. Una empresa com Endesa, que el 2009 va tenir 3.430 milions de beneficis, aquestes multes li costen molt barates comparada amb la inversió que hauria de fer per millorar-nos la xarxa, Bé, no? té altres multes molt més substancials, com vostè sap, després de l'apagada de Barcelona, que és posterior a la de l'any 2001, no? Però, miri, això són els tribunals i en un estat democràtic hi ha separació de poders. A mi, jo comprenc la indignació dels ciutadans. Clar, és que la gent quan compara aquestes xifres... I acaben pagant tard. Però són les regles una mica de l'estat de dret. I ara encara els hi carregaran el 2% de l'IVA al partir de l'estiu sobre el rebut de la llum, i serà com un acudit ja, no? Bé, el que hauran de fer ara és també, òbviament, i nosaltres donarem recolzament als ciutadans en les seves reclamacions que han de fer en funció del que diu la llei. President, vostè... Si tu pagues, si estàs pagant per un servei i aquest servei és defectuós o ha tingut problemes, ha estat interromput durant uns dies, és obvi que tu tens uns drets. President, vostè havia d'anar a la seu d'Endesa o han de venir ells a la seu del Palau de la Generalitat a donar-li explicacions de per què tenen mig país apagat? Miri, jo vaig voler anar precisament per veure in situ com estaven gestionant la crisi. Perquè no li feien cas? Per veure els panels. No, perquè volia veure in situ, diguem, en els panels de control que hi ha, les línies afectades i el que estaven fent. Ja vindran al Palau de la Generalitat i seran citats una vegada que estigui normalitzada la situació per parlar de responsabilitats i per parlar també de les coses que cal canviar. Perquè és obvi que hi ha coses que no han funcionat. La informació que a nosaltres se'ns ha facilitat, nosaltres la informació del govern, la informació de la situació de la xarxa elèctrica, la tenim per l'empresa. No hi ha una altra manera de tenir-lo, menys en aquests moments en els que era de nit, fins i tot, a més, ni es podia volar en helicòpter per veure'l, i, òbviament, si era difícil circular per les carreteres, imagini's per al camp i els boscos. I aquesta informació ha estat manifestament millorable. Jo hi ha moments en els que he vist que ni ells disposaven d'una informació correcta. Clar, I això sí que no pot tornar a passar. Escoltàvem el conseller Saura en el programa de Jordi Basté RAC1 que deia nosaltres, si no tenim la informació, no la podem donar. Però, clar, la sensació d'indefensió pels alcaldes, pels ciutadans, de pensar que la Generalitat no té la informació... Però si no la tenien ells tampoc, que estaven més a prop del territori. És a dir, que en situacions d'aquestes... No, miri, és que... Forat negre. No, forat negre no. És que nosaltres volem ara resposta immediata a totes les preguntes. I a vegades no hi ha resposta immediata per a totes les preguntes. I és més, si s'improvisa o es precipiten en les respostes, el que pots acabar aconseguint és encara més desinformació. Després parlarem d'Horta de Sant Joan, president. Però digui'm una cosa. La unitat d'emergència militar ve a Catalunya, el Ministeri de Defensa ens envia 144 efectius, envia màquines llevaneus i se les fa tornar a casa. Se les fa tornar cap a Saragossa i València. Per què això? Se les fa tornar a casa quan ells venien a fer unes escomeses molt determinades, tenen un equipament que és, òbviament, per obrir principalment grans vies. Una vegada que aquesta feina estava feta, és quan van tornar a casa. Però en l'apagada anterior havien posat generadors, havien instal·lat grups per poder proveir? Molt poquets, cal dir-ho també. Tampoc tenen gran disposició. Mira, ha mobilitzat l'empresa més del doble de generadors que l'apagada de Barcelona, molts més. Perquè hi ha molts més nuclis, moltes més poblacions, per tant, menys concentració, i això requeria mobilització de més efectius. Jo agraeixo la participació dels militars, com la de tota la gent que ha participat. Bombers, miri, hem mobilitzat més de 13.000 persones aquests dies, treballant. No ho dubta ningú, la Generalitat president. I les que han mobilitzat els municipis, molts voluntaris de protecció civil dels municipis. Des de quan està en alerta el pla de protecció civil? Des de quan està en fase d'emergència? Des de divendres passat, no? Només? No. El pla EUCAT és una cosa, el pla de protecció civil n'és una altra.
No, el pla Neucat és una part del pla de protecció civil, és un dels plans, en aquest cas, per preveure el risc de nevades, que es va començar a posar en fase d'alerta i així es va comunicar als mitjans de comunicació, però també a totes les institucions el dia abans de que es produïssin les nevades. Ja s'havia fixat l'alerta. Se li ha passat pel cap, president, la solució que li donava l'alcalde de Lloret de nacionalitzar temporalment les elèctriques davant del desgavell que tenim? Vull dir, això no és així de fàcil. Si fos així de fàcil, no. Jo no hi crec en això. He vist també que el president del seu partit tampoc hi creu, no, en aquesta... Aquí el problema que tenim és que en el seu moment va haver-hi un govern que va privatitzar Endesa, després de que Endesa absorbís una empresa catalana que era Fecsa. Certament, el problema de la sucursolització d'Endesa és un dels problemes. Un dels problemes. No l'únic. Però ara acabem de veure com Aigües de Barcelona, una empresa catalana, es ven amb una companyia francesa, que és Suez. Això ha passat una mica desapercebut. Però quan tinguem inundacions haurem de trucar a França? No és exactament així. No és exactament així, no. No està en mans dels francesos, Aigües de Barcelona? Els francesos han estat sempre el major accionista d'Aigües de Barcelona. A més de la Caixa. Ara tenen més participació, però també hi figura la Caixa. I això no el fa patir? Un altre servei públic i aquest cop? No, miri, perquè sap vostè per què? Perquè l'aigua en alta l'han de comprar a la Generalitat, les tarifes en alta les fixa la Generalitat, les tarifes en baixa, diguem, el subministre ho acorden els ajuntaments o l'entitat metropolitana del medi ambient. És una situació molt diferent a la llum, on tenim molt poca cosa a dir nosaltres, més enllà de les qüestions a les que vostè apuntava de la llei de garantia del subministre. I també... Però aquí sí que han fallat, no?, en l'aplicació d'aquesta llei, doncs? No, la llei ja ho veurem, hi ha uns expedients en marxa, ja veurem si Fecsa Endesa ha fet o no els deures. Hi ha uns expedients oberts, esperem que estiguin aquests expedients complets per veure si hi ha o no responsabilitats. Però miri, aquí hi ha coses atribuïbles en la pagada, una a l'excepcionalitat del temporal, que això ho diu tothom. Els milers d'arbres que hi ha arrasats, que han caigut a tot arreu dintre del casc urbà de les ciutats i en els boscos, que és un altre problema. Suposo que aquesta és una de les seves prioritats ara, netejar els boscos. Evidentment, la prioritat és restablir la normalitat i que tothom tingui llum. La segona, òbviament, és millorar l'accessibilitat als diferents territoris amb la neteja de camins, amb la neteja també de rieres, en previsió d'inundacions, i la neteja de boscos per preveure el perill d'incendis. En això ja s'està treballant i, de fet, al llarg d'aquesta setmana comencen també el treball diverses brigades, diguem, del CIRE, del Departament de Justícia, i a més demà el govern obrirà i posarà en marxa instruments per fer front a aquestes tasques en col·laboració amb els ajuntaments. President, algú pot haver sorprès que vostè aquest dissabte, en comptes d'anar a veure la gent que estava sense llum a Lloret i a les altres localitats, estigués visitant precisament les zones naturals. No es va voler enfrontar amb el ciutadà emprenyat? Jo vaig visitar certament Cap Roig, ho vaig fer amb l'alcalde de Palafrugell, el de Mont-ras, l'alcaldessa de Palamós, l'alcalde de Vall-llobrega... Sí, però jo parlo dels ciutadans, dels que estaven sense llum. I després vaig tenir l'oportunitat, és veritat, no hi havia mitjans, però també de parlar amb els comerciants, amb els empresaris de la zona, també, amb els hotelers, també vaig parlar amb aquests. Avui hem vist el manifest de 111 alcaldes. Després de visitar alguna població més, Llagostera també, no tot ha sortit als mitjans del que jo he fet, ni el dissabte ni el dimarts, quan no hi havia llum, i vaig estar visitant a diferents municipis, en alguns fent una reunió amb l'alcalde i la policia local amb dues llinternes, perquè no hi havia ni llum a l'Ajuntament. President, doni respostes als 111 alcaldes que han subscrit aquest manifest, que no es queixen només de les elèctriques. Amb molts d'ells he parlat aquests dies, no amb tothom. Sí, però estem davant de la televisió, el Telenotícies d'avui, lògicament, ha seguit aquesta qüestió.
un manifest que parla de la responsabilitat de les elèctriques, però també de les responsabilitats de l'administració, pel que fa a informació